L'exposició Centenari del naixement de Conxa Sisquella i Planes, un reconeixement, és l'onzena edició de la Mostra d'Art que des de l'Àrea d'Igualtat s'organitza al voltant del Dia Internacional de les Dones. Al llarg d'aquests anys, la mostra s'ha dedicat a temes tan diversos com les dones d'aigua, dones creatives, el cos de les dones, l'empoderament, els feminismes, així com el reconeixement i endinsament en les seves vides i obres d'artistes com la Lita Cavallut, l'Olga Sajarov, la Mireia Sallarés i ara l'artista local Conxa Sisquella i Planes. La mostra ha anat creixent, s'ha anat transformant d'acord amb les necessitats i propostes de les i els artistes que hi participen des de disciplines ben diverses, adquirint un major compromís feminista i contribuint a la genealogia de les artistes. En definitiva, els objectius de la mostra són tan ambiciosos com reflexionar sobre les aportacions de les dones a l'art, conèixer com s'ha contribuït des de l'art a les reivindicacions feministes i fer visibles també les que no han estat reconegudes i les que no s'ho acaben de creure. La mostra, que és la onzena ja, hi participen artistes molt heterogènies. La intenció és fer una mostra de homenatge a la dona i durant anys hem fet diferents temes i reconeixement a diferents dones artistes. La Conxa Sisquella és una artista, pintora, també gravadora, nascuda a Centelles, gairebé per casualitat, perquè la seva vinculació és amb la Garriga, vinculació familiar per part de mare, i és una pintora rellevant que pensem que potser no se li ha fet prou justícia. Ella s'inicia als anys 40 a l'Escola de Belles Arts i continua la seva etapa formativa doncs fent molts retrats, també aquí a la Garriga, de nens i nenes, per poder practicar. Té una base ferma de dibuix i una gran sensibilitat, sobretot pel color. La Conxa Sisquella es casa amb el Francesc Fornés Pla al 1950, però ella ja des del 46 està a Belles Arts, abans ja havia anat a viure sola a Barcelona i es volia fer-se un camí com a artista independent, ho tenia molt clar. Pel seu ambient familiar, ja des de sempre ella sabia que volia ser artista i professional d'això. Clar, quan va conèixer el Fornells, se'n va adonar que, clar, que donat el context i tal com estaven les coses a finals dels 40 i els 50, quan es va casar, doncs ella tindria un altre paper. Sempre va ajudar molt el seu marit i va ser un puntal per ell, això és evident, sense abandonar aquesta seva carrera que ara podem disfrutar amb aquestes obres. Ella, als anys 60, ja havia iniciat estudis de gravat. I a Estats Units aquesta afició va en augment, allà té oportunitat d'entrar en una escola, a l'Smithsonian, a Washington i també a Nova York. Això fa que ella allà d'alguna manera se li desperti
una vocació molt més lliure, podríem dir. La seva evolució experimenta una llibertat interessantíssima i té aquesta etapa, als anys 70, de l'etapa més expressionista extracta, amb els drippings, que realment ens remeten molt a tot el que va veure als Estats Units, ella, la formació que va tenir, es va inspirar moltíssim en Pollock també, a Motherwell, per què no, a Rothko, o sigui, tot això a ella li serveix de formació. I a partir d'ara hi ha l'abstracció, un viatge de no retorn, ja mai més tornarà a fer figuració el que feia, doncs, als anys 50. Que ja, per ser una dona als anys 50, ja era una figuració interessant, amb una paleta fosca i també amb aquest tret expressionista que no abandonarà mai. La Conxa també és una dona que lluita per la seva llibertat i per separar-se del també marit pintor. Per això va voler fer-se, quan va tornar dels Estats Units, a la dècada dels 70, es fa el seu propi estudi, perquè si no, mentrestant, el havia de compartir. Tenia l'estudi de gravat, que era d'ella, o sigui que ja iniciava aquesta separació, però fins que no va tenir aquest espai per poder fer els grans formats, no va ser quan es va deixar anar del tot. També una cosa interessantíssima de la Conxa són els suports, aquesta llibertat en els suports, arpilleres. O sigui, tot això que hem dit d'aquestes influències, sí, però ella sempre ho porta cap al seu terreny, arpilleres, diferents tècniques barrejades sobre paper, sobre carteró, sobre fusta. O sigui, ella no s'atura res, és una investigadora. Per això fa dir a la Maria Lluïsa Borràs que realment l'obra de Conxa Sisquella és de les més interessants de l'informalisme de la segona meitat del segle XX a Catalunya. Un tret característic en l'obra de Conxa Sisquella és aquest gest visceral, d'alguna manera, que fins i tot en els quadres aquests, tant de superfícies tonals, planes, quan degrada el color, també a vegades doncs, el gest continua, no? Amb aquesta espècie o de núvols o una línia. El gest i la textura són també unes grans característiques de la Conxa Sisquella, la veritat. Sempre hi ha coses que interactuen amb la Conxa Sisquella. Els suports, els collages, els afegits, quan cus també a sobre de la tela. O sigui, té aquest tret del gest, jo penso que és una constant d'alguna manera. I, sobretot, eclosiona al final, no? Quan aquest gest esdevé forat. No? Ja volem transgredir l'espai de la tela, volem sortir de la tela. Pensem que mereixia tenir aquest reconeixement i sobretot a la Garriga. A la Garriga, que és allà on ella va fer la joventut, on li van regalar el primer cavallet, on va començar d'alguna manera a construir-se tota aquesta vocació i aquest interès per la plàstica que no abandonarà mai.